Hay que echar a los jóvenes del país, no vaya a ser que pretendan cambiarlo. Milers y milers de joves creuen la frontera, con fe y en avanç en el franquisme, els nostres avis. No hem deixat de sentir afirmacions insultants, que n'hi ha que apretar-se tot el cinturó, que n'hi ha que pagar els excessos del passat, que hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. Se'n van perquè el Partit Popular ha furtat per sobre de les nostres possibilitats. Se'n van perquè els poderosos, els rics, han viscut per sobre de les nostres possibilitats. D'una cosa estem segures, tots aquests joves tornaran per ajudar els que encara no se n'han anat, tombar el seu règim i tombar els poderosos.